Tenir cases, edificis buits és un perjudici social terrible, i més en una societat on es necessiten aquests espais per construir democràcia, per autoorganitzar-nos, per començar a assajar una altra societat que volem i desitgem. Doncs tot el suport al jovent d'Igualada, sobretot, perquè quan l'especulació és un desert i quan no ens deixen viure lliurement, el que cal precisament és ocupar el futur i construir un espai perquè el somni sigui possible. Endavant, que estem amb vosaltres. Ara, avui i demà.